Bueno, el objetivo es ascender y el camino más fácil para ascender es ganar la Liga. O sea, que el objetivo es ganar la Liga. Sabem que aquests últims anys l'Hospi ha estat allà a la part de dalt de la classificació. Sabem que és un equip i un club que aspira a l'ascens i nosaltres creiem que aquest és l'any per fer aquests últims anys bons. Bueno, està clar que l'objectiu pel qual estem treballant és el de l'ascens, sempre anant partit a partit i això amb paciència, sabent que és una lliga molt competida i molt llarga, pues, intentar assolir aquest objectiu partit a partit, com hem dit. Ens hem sentit super, super acollits amb la gent i tenim la sensació que portem aquí molt més temps del que portem, saps? Portem un mes i mig, com aquell qui diu, i hem establit molt bones relacions, hi ha molta confiança, estem de riures, a l'hora de treballar treballem, així que per ara estupendament bé. Bueno, de veritat que molt bé, un ambient molt agradable, amb una pinya que ja venia de l'any passat i amb els nous fitxatges doncs, hem acabat de complimentar. I el dia a dia és molt fàcil, la veritat que hi ha molt bona pinya, molt bon ambient i així doncs, és més fàcil aconseguir els objectius. Ens hem trobat un vestidor molt sa, amb gent que està disposada a donar-ho tot i ajudar els companys. I bueno, és cert que jo vaig estar aquí fa dues temporades i també hi havia un ambient bastant sa, però jo crec que aquest any, com som una pinya així més grossa i tal, tirarem cap amunt gràcies a això. A més ens serveix sobretot perquè els nens de l'escoleta, els nens entre 3 i 7 anys, la primera vegada que vinguin a l'Hospi no paguin res de quota. I això és gràcies a l'esponsorització d'aquesta empresa, com dic, tan important situada a casa, no només per la ciutat, sinó també pel nostre club, que és Copisa. I la veritat és que ens feia molta il·lusió i quan ens van explicar el projecte de l'escola de futbol, de que hi hauria 800 nanos jugant a futbol patrocinats per nosaltres i que els més petits els hi surt gratis el fet d'iniciar-se la pràctica de l'esport del futbol, doncs ens va fer molta il·lusió i aquí seguim patrocinant-ho.